Si tots els propietaris de zones verdes de Valldoreix sol·liciten l'expropiació a l'Ajuntament, la factura pujaria a 40 milions d'euros per a compensar-los. Al ple d'aquest dilluns, l'Ajuntament de Sant Cugat ha proposat una de les modificacions més importants fins al moment del Pla General Metropolità, el PGM, per evitar així la fallida de les finances locals. Es tracta de compensar els propietaris amb sostre edificable d'altres parcel·les de la ciutat. Això permetria conservar com a zones verdes els espais urbanitzables de Can Busquets i Can Montmany. Jo puc avançar avui que els balanços que es presenten són molt favorables a la nostra ciutat. Per què? Perquè nosaltres resoldríem aquest conflicte de les zones verdes i resoldríem la preservació de la zona de Can Montmany i de la zona de Can Busquets amb un balanç de creació de 30.000 metres quadrats de sostre residencial. Les futures parcel·les edificables serien altres zones verdes de Valldoreix properes al nucli urbà, com a Can Cabassa o el torrent de Nonell, gran part de les quals es convertirien en habitatge protegit. Només Convergència, Unió i Partit Socialista hi han votat a favor. La resta de grups han demanat més informació sobre un tema que consideren de gran importància per la ciutat. Ara la proposta passa a informació pública durant 45 dies.